Una munió d'adolescents entrava a primera hora del matí al recinte firal. A dins els esperava una nova edició del Terrassa Tria Futur, la mostra d'orientació formativa que aquest any aplega 91 expositors. L'objectiu és que els joves puguin veure i triar quines opcions els interessa més per seguir estudiant o treballar. Per primer cop hi ha representats 9 dels 10 sectors professionals que contempla la classificació FPCAT. Som un sector de serveis. Serveis cap a la ciutadania en quant a jardineria, per donar uns serveis en quant a salut, no només mental sinó també física, tenir uns espais verds acondicionats i bons, cada cop més important. I l'altra cosa important és en el sector de la producció agroecològica. Ara actualment, post-pandèmia, la cosa s'ha reactivat molt i hi ha molta demanda d'aquests oficis. De fet, els alumnes quasi a vegades ens costa retenir-los perquè acabin, perquè cap a final de curs ja els hi comencen a sortir feines. És una via que històricament, per aquelles coses que passen, sempre ha quedat com en segon pla, i entenem i hem d'apostar que és una via de futur. La idea que teníem nosaltres, els que ja tenim una edat, de que la universitat era una cosa i la FP era una altra, per sort ja fa anys que està canviant. Els sectors professionals de l'àmbit tecnològic i digital són dels que estan més a l'alça, però també reclamen el seu espai d'altres amb història i pedigrí a la ciutat. El textil encara està molt fort, sobretot industrialment, ja sigui des de la seva filatura, teixidoria, tints i acabats, que el textil no només molta gent el relaciona amb moda, sinó que va més enllà de la moda. Als estands, els joves poden preguntar, veure demostracions i participar en tallers. D'opcions n'hi ha per a tots els gustos. Jo estic entre decidir si fer un cicle formatiu sobre economia o cap a una empresa, o si no, provar de fer un cicle cap al servei d'emergències o per ser positat com a bomber. Jo vull fer un FP d'imatge personal i després ficar-me a caracterització. Ja tenia clar des de petit que volia fer xarxes microinformàtiques i nada, ara estic mirant en què institut fer-ho. Jo vull fer un batxillerat científic per després graduar-me en química i fer el laboratori. També hi haurà 28 xerrades i, com a novetat, la possibilitat de fer entrevistes de treball in situ. S'espera que fins dijous hi passin uns 8.000 estudiants.